Avui farem batut de fruites. Aquesta recepta no és ràpida, és rapidíssima. En tan sols segons i 2 ingredients, prepara el teu desdejuni o berenar saludable. Talla el plàtan en rodaxes i la fitxes al recipient per a batre. Afitx llet o beguda vegetal. Si t'agrada que quede amb trossos de fruita, bat el mínim. El batut pots fer-lo amb la teua fruita o fruites favorites o de temporada. Ja tenim el batut. Ara afitx un poc més de llet o beguda vegetal al teu gust. I pots ratllar la teua galeta favorita o també trossos de fruta o xocolata pur. Desdejuni o berenar superràpid i saludable. Afitx unes fulles favorites